dia a tots els xiquets i xiquetes de Massanassa. Avui he rebut a l'heraldo de ses majestats els reis. Els hem entregat també unes cartes que ara recibireu en casa perquè pugueu escriure i demanar els vostres regals. Ell ha vingut, com vegeu, en la mascareta, igual que els reis que vindran en la mascareta. I tenim que celebrar el Nadal, perquè el Nadal n'hi ha que seguir celebrant-lo, encara que estiga la pandèmia, que s'acabarà, però celebrem-lo amb molt de cuidado, cuidant els nostres majors, els papàs i els iaios. Però així i tot, demaneu el vostre regal, que així està l'heraldo per emportar-se les cartes.